Els alumnes de 6è A de l'Escola Pau Casals hem participat aquest matí en una activitat que ens va proposar l'Ajuntament. És una activitat que forma part del projecte europeu LEA i hem estat School Lab. Això el que implica és que els alumnes han fet una activitat, han visionat uns vídeos i amb les conclusions i les idees que han tret els alumnes, tot això s'envia a Europa, als països que participen, i el que intentaran és anar potenciant l'ús de noves tecnologies i veure com ho podem anar implementant a les escoles d'aquí. La idea del projecte en el qual participem és fer una diagnosi sobre els projectes d'entorn d'aprenentatge i veure la situació actual a Viladecans. Nosaltres som un grup mostra i ens compararem amb altres països i veurem les possibilitats que tenim. Els alumnes de 6è A hem fet un visionat de 4 vídeos amb diferents experiències en les quals hi havia algun element tecnològic relacionat amb l'aprenentatge, i per equips, per grups, havien de diferenciar o identificar quines possibilitats d'aprenentatge hi ha a cadascuna de les activitats, quins són els espais que es necessitarien per poder dur-les a terme, quines tecnologies s'estan utilitzant i els reptes o mancances que tenim a l'escola o a l'educació en general per poder dur-les a terme. I d'aquesta manera han vist que algunes de les coses ja les fem i que altres són com una petita evolució del que ja fem a l'escola.